dia al matí, farta el gall. I a ser mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, canta el gall, que. Què tal? Bon dia a tothom. Avui és dilluns, dia 18 d'octubre, són les 8:01 del matí. Bon dia a tothom, o bon dia a ningú. No sé si avui hi ha algú tan aviat avui aquí, però jo sí que hi soc, i per tant començaré a fotre la turra, la xapa, a saco, com un sonat, com faig cada setmana. La pell del formatge es menja, a menys que sigui cera, perquè si és cera, no es menja. De fet, tinc una amiga, hola Anabel, si estàs veient això, si no ja ho retallaré, en 8:25, per després buscar-ho al vídeo. Hola Anabel, tinc una amiga, l'Anabel, que abans, confio que ja no ho faci, no es menjava el formatge, però es menjava la pell del formatge, la cera. Estàs bé? Ho has superat ja? Confio molt fort que sí. Mas Pereo Desmo, vaig anar-hi i vaig veure si hi ha algú realment vigilant aquells banys. Voleu saber quina va ser la resposta? Aquí la resposta. Aquí no hi ha ningú. Ni sereno, ni persones. Que jo també, com un puto sonat, entrant així al lavabo, vull dir que em podia haver trobat algú cagant amb la porta oberta. També, per cagar amb la porta oberta al lavabo de la facultat, has de tenir valor. Però que vaig entrar com Pedro por su casa. Vull dir, no vaig trobar ningú com em podia haver trobat algú cagant. No hi ha sereno al lavabo de l'Autònoma. Ho heu vist? Tenemos todas las imágenes. I totes les imatges són aquestes, no hi ha ningú allà. I el lavabo és aquest, ja t'ho dic. Hola, Marc Vasques. Oh! Ojo! Gràcies per aquestes subs en Prime. Però és el primer cop que entres, no? I ja t'has... Wow, moltes gràcies. Marc, pots triar cançó, la que vulguis, que la toco amb això. O ho intento més aviat. Més que tocar-la, intento tocar-la amb això. Gràcies per aquestes subs, joder, vamos. La cançó de Jarros de Foc, uau. Com més lenta és la cançó, més difícil. Vamos allá. Potser la faig una mica més ràpid del que és, però... La intentareu. Vamos allá, a tope. Trec la música d'ambient, perquè si no, patates. Bon dia a tothom, què tal, com esteu? Benvinguts al Kikiriki. Confio que s'estigui escoltant tot perquè jo em vaig mutejar el meu micro i jaja risses, ara mateix no escolto absolutament res, però confio que sí, que s'estigui escoltant tot, Sí, s'està escoltant tot, ja m'escolto. Hola, què tal? Bon dia, Molotov. Bon dia, Helen Walker. Bon dia, Magnina. Concert, Molotov s'escriu així, amb katakana. Concepto. Què tal? Gràcies per bescanviar això. Avui concert, perquè ahir... va ser una puta bogeria de nit i va haver moltíssimes subs i evidentment, vaig dir a tothom que triessin cançó que la tocava avui amb això. Per què no la vaig tocar ahir a la nit? No ho sé. Sensació que no era el moment, no? Però avui ho recupero tot. Himne de l'Europa. Som-hi. Vaig a fer la tornada perquè si no és molt avorrit com comença. Tocaria fer l'himne del Mataró, que no me'l sé, per tant l'hauré de fer d'oïda. Me l'acabo de posar a YouTube, és rock, és una cosa una mica loca. Vaig intentar-ho. La cançó Do Europa, que això és molt difícil. Cançó triada pel Sergi Massó. Vamos allá.
En portem 3, me'n queden 3 i acabo ja amb aquesta merda. Hagués estat millor fer-les ahir, crec, que no això de concentrar-les totes avui. D'aquestes coses se n'aprèn. Enric, anem amb la teva. He dit que faria una que em sé, una que no, però al final estic fent les que no em sé del tirón. La moto de Pere Tàpies. Me'n queden dues només. Una no té res, una és supercurta, que és la sintonia de EA Sports, que va demanar Free Fire Freak, va regalar 5 subs ahir. Això no pot sortir bé de cap de la manera. De cap de les maneres pot sortir bé això, però ho intentarem. És que és un tio parlant, vull dir, com he de... EA Sports, it's in the game. Era això. És impossible fer això amb barpa de boca. Vull dir, si ja la toco malament, fer això és impossible. I acabo, és que me l'he volgut guardar pel final perquè aquesta confio que sí que em surti bé, la que va demanar la Mabel Rodríguez, que és l'himne d'Eurovisió, o sigui, el Te Deum de Charpentier. Vamos allá. Tothom d'en peu i la mà al cor, si us plau, que aquesta intentaré fer-la bé. Visca Eurovisió. Aquest noi que alça el trofeu al costat d'aquesta altra noia és el flaquer, l'hereu del Forn Elias. L'Anna Elias és la jefa màxima i absoluta i a sus órdenes. Aquest noi, el seu fill, és l'hereu del Forn Elias, que és el millor forn de la història. S'ha proclamat sotscampió del Mundial de Pa. Ell amb ella, o sigui, tots dos. Sotscampions del Mundial de Pa. El flaquer de la meva fleca és sotscampió del Mundial de Pa, joder. És increïble. Moltes felicitats al Forn Elias, moltes felicitats a tots els agraciats. Us juro que es mereixen l'or. De veritat. És un pa increïble, el del Forn Elias. El millor pa de la història, el millor fleca de la història. Demà és divendres, demà fan el pa de vinya, que és un pa que està fermentat amb raïm, que... Oh, Déu meu! Quan la jefa em veu entrar els divendres, ja sap què vull. I quan no és divendres, normalment també, perquè em té clitxat ja. Millor forn de la història, de debò. I una de les coses que més mal em fa de fotre el Camp de Barcelona d'aquí unes setmanes és deixar de tenir a prop el Forn Elias, perquè és la puta millor fleca de la història. De debò. Felicitats perquè tots campionat del món. És que és increïble. Mireu quines coques, joder. Mireu quins carquinyolis, joder. Això no és ni publicitat, perquè això ho estic dient amb el cor, de veritat, Mireu quin pa de avellanes, joder. Quines coques. Mira. El colomí. És un pa que flipes. El pa de la mare és increïble, que és el que compraré avui, perquè avui tiro llenties amb caldo, amb suc, amb coses, i m'agrada sucar pa. I és... Si no tinc aquest pa, no és el mateix. I ja està, només volia dir això, perquè ara m'he il·luminat i és la puta millor fleca de la història. Tinc un dilema, és que he de posar el mòbil a carregar, però no tinc cap endoll disponible a sota, no en tinc cap allà, i aquí només tinc el de la càmera. A risc que si desconnecto la càmera potser se'n va a la puta. Què faig? Arrisquem o no arrisquem? És que estic regular de bateria i necessito el mòbil tot el matí. No tens USB al PC? Sí, carregarà un 2% amb l'USB del PC. No val la pena. El NAS sempre. Vale, fantàstic. Així. És que tinc el NAS tan gran que em sobra espai. Avui és el dia del bloc Maius, del Caps Lock, del puto botó de les majúscules del teclat, que encara no entenc si aquest dia és per bloquejar les majúscules, com diu el nom de la tecla, o per fer-la servir. Perquè per mi quan està activat és quan pots escriure en majúscula, com un sonat, escriure el xat com un sonat. I quan està desactivat és quan no. He començat diferent, He fet un i d'altra manera he fet
Un pot ser àrab i l'altre ucraïnès. Farmàcia de guàrdia. Hòstia, si ara trobés la foto, seria increïble. Deu ser l'última foto que tinc a l'àlbum del mòbil. L'última, vaig a buscar-la. Ah, per cert, quasi he decidit... l'he trobat. Buah, increïble. A veure si la veieu des de la càmera, si no la passaré a l'ordinador, però em fa... Joder. Però em fa com mandra. Que és... Farmàcia de guàrdia, la pel·lícula. La última guàrdia. Vaig anar... Mira. Una mica més. Mira, pivot. Saludos al Kikirikik. Doncs... Saludos al Kikirikik. Diu el Roger. Hola, Roger. Ha saltat el teu missatge de WhatsApp. Era un risc ensenyar el mòbil i que passessin coses d'aquestes. La pel·li de Farmàcia de guàrdia. La vaig trobar en un videoclub. Sí, vaig anar a un videoclub a veure un acte en directe, perquè era un videoclub que tenia com una sala de projeccions, de cine, d'esdeveniments, i vaig anar a això. I clar, passant pel videoclub em trobo la pel·li aquí. Farmàcia de guàrdia, la última guàrdia. Jo me cago en mi puta vida. Li vaig fer una foto i la propietària del videoclub va dir: ni jo sé lo que tengo. Ja veig, ja veig que no saps ni el que tens. Saludos, diu... Som de l'hospi... Hombre, has vingut atret per la música de Farmàcia de guàrdia, suposo, oi? Tornaré a tocar-la, però em trec els auriculars. Apa, moltes gràcies a tots, merci per la setmana que hem tingut, ha estat una setmana brutal, tant el Kikirikik com el dia que vaig fer de Caster d'Esports al vespre. Va ser dimarts, això? Va ser dimarts. Que ha estat una gran setmana, merci a tots, que vagi molt bé i ens veiem dilluns, una altra vegada aquí, com sempre, a les 8 del matí. Me'n vaig a treballar, que és tardíssim. Apa, xau, xau!